La Setmana Europea de la Prevenció de Residus és una iniciativa que té la finalitat de promoure i desenvolupar durant una setmana accions de sensibilització sobre la generació i gestió de residus i el consum sostenible de recursos. La finalitat és sensibilitzar i conscienciar la societat sobre prevenció de residus, reutilització de productes i el reciclatge de materials, a més de donar a conèixer les polítiques europees i dels estats membres relacionades amb la matèria. Aquesta finalitat es concreta en els objectius següents: destacar el treball dut a terme pels participants en la campanya i donar-li visibilitat, mobilitzar i animar els ciutadans europeus a participar entorn de 4 temes d'acció que es proposen a cada edició, reforçar les capacitats dels participants, proporcionant-los eines de comunicació i formació adaptades a les seves necessitats, i avaluar l'impacte de les accions i campanyes de comunicació a partir de canvis en el comportament respecte a la manera de consumir i gestionar els residus. La Setmana Europea de la Prevenció de Residus neix d'un projecte de 3 anys que rep el suport del programa Life Plus de la Comissió Europea. L'objectiu és organitzar durant una mateixa setmana i arreu d'Europa accions de sensibilització sobre la prevenció de residus. Aquesta 15a edició té lloc del 18 al 26 de novembre i posa l'èmfasi en la importància de reduir els envasos. L'Ajuntament de Castelló d'Empúries, a través del Consell Comarcal de l'Alt Empordà, s'ha adherit a la campanya instal·lant aquest contenidor groc en forma de bola del món per dipositar plàstic davant de l'escola Ruiz Amado i ha repartit a les escoles un conte per als grups d'infantil i un vinil, que és el joc de la xerranca, on els més petits aprenen on va cada residu. El contenidor groc estarà instal·lat fins aquest divendres. Aquesta campanya també coincideix amb la del contenidor rosa d'envasos de vidre que hi ha instal·lat al carrer Santa Clara i que serveix per obtenir fons per la investigació i recerca del càncer de mama.